Joan Maragall deia: solidaritat és la terra. Ho sents? És la terra que s'alcen els seus homes. I la terra no és carlina, ni republicana, ni monàrquica, sinó que és ella mateixa, que crida, que vol ser un esperit propi per regir-se. I mentre duri el crit de la terra, no hi ha pobres, ni rics, ni ciutats, ni pagesies, ni partits. Ni res sobre d'ella, més que un gran afany de callar-la i satisfet-la. Perquè sols quan ella sigui en pau, podrà cadascú ser republicà, carlí, pagès, blanc o negre, pobre o ric. Que no ho veieu? És un alçament.